Llibre dels Salms. Capítol 99, versos de l'1 al 9. El Senyor és rei. Els pobles tremolen. Seu en tron de querubins. La terra trontolla. El Senyor és gran a Sió. És excels per damunt de tots els pobles. Que reconeguin el teu nom gran i terrible. Ell és sant. Tu, rei potent, que estimes la rectitud, has posat els fonaments del dret. Ets l'autor del dret i la justícia en el poble de Jacob. Exalceu el Senyor, el nostre Déu, venereu l'escambell dels seus peus. Ell és sant. Moisès i Aarón entre els seus sacerdots, Samuel entre els que invocaven el seu nom, invocaven el Senyor i ell els responia. Els parlava en la columna de núvol. Ells guardaven l'aliança i els preceptes que els donava. Senyor, Déu nostre, tu els responies. Eres per a ells Déu de perdó, tot i castigar les seves culpes. Exalceu el Senyor, el nostre Déu, venereu la seva santa muntanya. És sant el Senyor, el nostre Déu.